Què tal? Bé, Com estàs? Molt bé. Passa. Seguim aquí. T Expliquem una miqueta en què consisteix el projecte, que és el projecte Womanat, que ja saps que és per fer la rehabilitació del sol pèl, que tenim... El principal inconvenient que hi ha a l'hora de fer els exercicis de sal pèlvic a qualsevol dona, primer serà trobar el temps. I segona, estar convençuda de que quan ho fa, ho fa bé. És a dir, això s'ha demostrat també científicament que perquè siguin eficaços aquests, aquests exercicis, aquest tractament conservador que diguem nosaltres en rehabilitació, la, la persona ha d'estar segura de que ho fa bé. És a dir, ha de tenir un entrenament previ i ha de tenir un feedback de, amb el terapeuta. Hi ha d'haver una comunicació amb el terapeuta que li digui ho estàs fent bé perquè continuï i fent de forma contínua d'exercicis perquè l'adherència del tractament sigui la correcta. El sistema que estem desenvolupant eh, consta de tres elements. El primer element és un sistema, és un dispositiu portable amb una sonda vaginal i amb un cinturó que es col·loca en, en la part de l'abdomen i que permet garantir i monitoritzant l'activitat abdominal que els exercicis de la musculatura del sol sol doncs, estan fent correctament. Aquest element? Envia les dades a una aplicació mòbil que a més a més té un joc que permet fer de manera entretinguda els exercicis que la dona ha de fer pues, diàriament o a la freqüència que el terapeuta li programi. Les dades del mòbil s'envien a una plataforma web, a un servidor segur, de forma que queden emmagatzemades eh, i els poden analitzar la terapeuta de manera remota. A més a més, permet la comunicació entre la pacient i la terapeuta si calgués i permet fer tot el tractament d'una manera eficient i amb supervisió mèdica. Este dispositiu m'ha ajudat a integrar els exercicis los ejercicios que he tenido que hacer cada día 10 minutitos a integrarlos en, en mi día a día. Eh, que si estornudo, que si toso, que si corro a por el autobús, pues de manera como natural, de manera ya casi involuntaria, te sale que, que, que contraís el suelo pélvico, ¿no? Los hace más a menos y, bueno, se hace entretenido. Eh, es un ratito que, bueno, descansas y <laughs> te dedicas a ti. Total es poco rato, 10 eh, minutos, un cuarto de hora.